La Mireia és una jove dissenyadora que està en ple procés creatiu per tirar endavant la seva primera col·lecció de moda de bany que està inspirada en Barcelona. Hauria pogut escollir un mètode tradicional per fer els acabats dels banyadors amb motius de coloms o el típic panot de Puig i Cadafalch, però no, ha escollit una impressora digital. Jo no veia que fos que jo la meva petita producció es pogués dur a terme amb una màquina d'aquestes. La veritat és que em vaig quedar molt impressionada perquè tens la possibilitat de poder-ho fer a petita escala i la veritat és que a més no surt gaire car i dic, bueno, doncs anem a provar-ho. I el resultat, la més que convençuda. Com la Mireia, són molts els dissenyadors, arquitectes o estudiants que s'apropen al primer Fab Cafè d'Europa, un espai que combina restauració amb fabricació digital, un lloc on imprimir al moment i en tres dimensions un disseny creat des d'un portàtil o inclús des d'un mòbil. Actualmente no hay ningún sitio que lo puedes hacer utilizar fabricación, ese tipo de máquina de fabricación digital al momento. És el que han vingut a fer aquests estudiants d'enginyeria aeronàutica que tenen la idea de fabricar un marcador connectat a internet. A l'hora de fer un primer prototip, algunes peces, com engranatges, per saber si funcionen realment abans de produir en grans quantitats fabricant motlles, ens surt molt econòmic. El Fab Cafè ha nascut integrat en l'espai de Coworking Makers of Barcelona. El formen més de 200 artistes, emprenedors i estudiants que han trobat un lloc de treball assequible en el qual el networking és la base de la creació. Funcionamos como gimnasio, un gimnasio mental, y cada uno paga una cuota y puede hacer mucho ejercicio o muy poco ejercicio, cada uno ya escoja donde, como quiera trabajar, ¿no? L'espai forma part de la filosofia del coworking, un loft reformat en un antic magatzem que amaga la darrera tecnologia en impressió digital.